està tan bé que no sé què de dir. Per no semblar boig, per no semblar un boig desgraciat atrapat en aquesta cap, en aquesta pell, en aquesta carcassa, carcassa de car. La pregunta que introdueix l'obra teatral Limbo és què passa quan t'identifiques amb un gènere que no és el que el teu cos determina. La pregunta i tota l'obra giren a l'entorn de la reflexió sobre la identitat de gènere, el canvi de cos i la militància de la visibilitat trans a partir de les experiències de coneguts activistes transgènere com Pol Gallofré i Miquel Missé. La història del trànsit de la Berta en l'Albert, que dubta, que es reivindica, que dialoga amb el seu jo intern i passat, mentre la societat l'empeny a certeses que no sempre són fàcils. Aquesta idea neix de que jo fa molts anys tenia una amiga, la Maria, vaig estar un temps sense veure-la i quan em vaig retrobar amb ella era el Miquel. I jo que em creia una persona molt oberta, molt lliure, jove, bueno, em va donar una lliçó de vida això perquè vaig adonar-me de que ni era tan oberta ni era tan lliure i que em va afectar d'una manera, no afectar, sinó que em vaig començar a fer preguntes, que ho jutjava, un munt de coses. D'això fa uns quants anys, eh? I amb el temps, i anant, entrant en matèria, entenent, vaig pensar que era una cosa molt important de visibilitzar. Mitjançant l'art, que també pot ser una via molt maca de comunicar coses, doncs d'obrir debat i de visibilitzar una mica la situació que hi ha. La petita, quan em deien que bonica, jo volia ser bonic. Limbo és la història del trànsit, de la reflexió sobre el desig d'un cos que no és el propi i la reflexió sobre el propi jo, els dos jo, el passat difícil, el present viscut, el futur possible a partir de la visibilitat i el canvi, a partir del canvi total o de la militància del trànsit. Per mi també era molt important que, tot i que l'obra és crua i té un punt d'angoixa, que no deixés de ser esperançadora, que el missatge no deixés de ser una mica lliure. L'esperança, les pors, la felicitat, el descobriment, l'angoixa, es va mostrant a l'obra a partir de la dansa, la música, l'actuació i la veu de l'actriu, ballarines i la música en directe, que fa viure les emocions de l'Albert Berta en la pròpia pell, fa plantejar-se preguntes i reflexions a l'entorn de la identitat i dels models i els estereotips de comportament de dones i homes en la societat. Potser el problema el té vostè i no jo. El doctor Noé no acceptarà veure't si vas d'aquest pal. Només et deixarem passar i parlar amb ell si acceptes que el problema el tens tu. El problema el tinc jo. I que nosaltres tenim la solució. Limbo és una creació de la companyia L'Era de les Impunxibles, formada per Clara Pella, pianista i compositora, Mariona Castillo, actriu, Ariadna Pella, coreògrafa, Tatiana Monells, ballarina, Míriam Escurriola, directora i Marc Rosic, dramaturg. Serà al Teatre Gaudí fins l'1 de març. És una obra transgressora en la forma i en el contingut que ens deixarà amb dubtes, que es ballarà certeses i prejudicis.